Té la paraula la companya Lídia Mellinas, de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat. Des de l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat volem donar les gràcies a tots aquells que es van fer la llista més votada i també a tots aquells que no ho van fer. Creiem fermament en la democràcia i entenem que és des de la diversitat i l'enteniment d'on sorgeix les millors idees i es creen els millors fonaments per construir i millorar la societat. Volem i treballarem per un govern amb el poble i del poble, respectuós i garant, i on des del principi siguin obertes les portes de l'Ajuntament a tothom. Sentmenat és una trama de sentiments. Fonamentarem la participació i la il·lusió i la imaginació, perquè aplegats tots els sentiments puguem arribar a assolir un municipi de que tothom es senti orgullós. I a aquesta fita dedicarem tots els nostres esforços. Un Sentmenat que aprofiti les seves diversitats per assolir un bon desenvolupament i benestar, i on des dels més joves als més grans ens sentim recolzats. Hem anomenat la nostra crida de l'acord Pacte per Sentmenat. Aquesta possibilitat i oferiment sempre estarà oberta durant aquests anys. Fonamentarem el diàleg amb l'oposició. Ningú és imprescindible, però tots som necessaris. Tots, des del lloc que hem escollit per representar els nostres veïns. Paraula, enteniment i diàleg, sempre des d'avui i fins d'aquí 4 anys. Tots tenim coses que portar i els nostres braços estaran oberts, sincerament, a tot el que sigui raonable, just i beneficiós pel poble. Un govern estable ens ajudarà a que empreses i particulars vulguin planejar-se el futur aquí. Crec que avui donem el primer pas. El nostre principal objectiu serà donar veritable suport als que més ho necessiten i establir les condicions per a generar ocupació. Aquest és el nostre horitzó i la nostra màxima ambició. Vull agrair la generositat dels grups polítics que ens donin la seva confiança i suport per a fer un gran equip de gestió, amb ajuda també dels treballadors municipals. Ens porti a l'èxit no per l'Assemblea Ciutadana de Sentmenat, sinó per Sentmenat. Aquest és el nostre màxim objectiu. Sense més, demanem suport als regidors aquí presents.